Hola a tots, nois i noies, avui estem en un nou vídeo de Fer Ferotge i avui ens anirem a l'individual, en el Bernat Creatiu 1, que és el meu primer món de Minecraft on faig tot el que vull. I avui el que havia pensat que faré... Un moment, deixem que es carregui. Vale. I avui el que faré és ensenyar-vos uns craftejos que... que això s'ha destapat. Ho destapo. És que quan el Minecraft va laguejat no hi ha qui el pari. Jolín. Vale. Aquí. Jolín. Vale, i aquí. Perfecte. Vale. Primer començarem... Vale, un moment. Vale. Primer començarem amb aquí. Vale? Aquí tenim tots aquests cartejos. S'han fet mai a Minecraft. Vale? En aquí tenim el primer, que ho podeu fer amb blocs de diamant o amb diamants directament, però bueno, que no ho podeu fer, perquè no existeix. Seria com la poma d'or xatada, però multiplicat per 10. I si ho fiques amb diamants, si ho fiques amb les xatades, només es multiplicarà per 5. Després, si ho fiques amb la poma d'or, que és normal, aquesta et sortirà multiplicada per 10, però com el normal. Si tu fiques en diamants normals, per 5, però com a la normal també. Vale, aquí tenim el yunque, o sigui l'enclosa dimensional, ultradimensional. Què faria això? Ens podria posar encanteris més enllà de la nostra dit de volar, que ens faria volar. Camí per sobre l'aigua o camí per sobre la lava. I ens faria com un camí, s'obriria les portes. D'acord, aquí tenim dos èlitres, una èlitre i una èlitre, dos èlitres, i una cuirassa que pot ser qualsevol cuirassa. La qualsevol. I et sortiria com la cuirassa del que tu has fet, si la cuirassa... la cuirassa de cuiro, de ferro, del que sigui, i com per unes ales per aquí que et farien com planejar. Et farien planejar tinguent una cuirassa o volar. I aquí tindríem la pistola. Gun, pistola. Gun és pistola en anglès, I sí, tindria una forma de pistola. I com es farien les bales? Pues amb un lingot de ferro tu el poses al lloc de crafteig i ja està. Et sortirien 3 i serien les bales de la pistola. Aquí tenim la torxa llançadora. O sigui, tu aquesta torxa la pots llançar. La tens aquí, no? I tu, o sigui, la tens a baix. Mireu a baix de tot, o sigui, en el meu inventari. Aquí, en teoria, tu el tens aquí, fas clic dret i la torxa es llança i es queda enganxada en el lloc on tu l'has llançat. Vale? D'acord. Aquí tenim una altra. La torxa amb pols de roca brillant. I això et sortiria una torxa superbrillant que multiplicaria per 5 la il·luminació quan tu la poses a mi. I així no tens que anar-les posant. Vale? Hem acabat d'aquest.
Aquí tenim unes altres coses, començant per les nostres fletxes en perla d'Ender, que tu tires la fletxa i en caigui et teletransportes. Aquí tenim 4 taules d'elaboració que servirien per tenir una taula 9x9. O sigui, no una taula d'elaboració de 3x3. No, una 9x9. Increïble. Aquí tenim la nostra llança o l'espasa, que aquesta llança fa el doble de mal que una fletxa i la pots recaigui, tu et teletransportes en allà. Després, és molt cara, però fa 10 de mal i quan li poses un encanteri multiplica per 2 el mal o el que li tindrien que posar. Per exemple, força, si a una de 7 se li puja a 10, si tu li poses en aquesta espasa estel·lar, en compte 13, perquè tindria 10 de mal, tindria 16. Seria una passada. La bomba. Sí, serien argila negra i pólvora en el centre i un fil. Tu aquesta bomba la pots tirar. La pots tirar o si vols el doble de potent que la TNT normal. D'acord? I aquí tenim l'últim cofre, que seria un cofre, com una espècie de mob que m'he inventat, que podria estar creat, però me l'he inventat jo. D'acord? Dos i estan girant un pollastre a les tampals, doncs això seria com la part per aguantar el pal on estaria clavat el pollastre l'ast o qualsevol animal. I aquí seria el pal llarg, no? Després tindràs que ficar-hi lava. En fiques dos, deixant 2 blocs d'espai, fas deixes 2 blocs d'espai al terra i un altre. En aquests 2 blocs d'espai fas 2 forats, sí, fas un forat de 2 blocs i fiques un cub de lava a sota del tot, només un, no 2, de manera que tingui que estar fent corrent. Després això ho poses entre els 2 pals aquests i després aquí tindries el ganivet de carnisser. De manera que de carnisser. I aquí tenim el ganivet de la carn, aquí tenim la nevereta, que manté la carn, i aquí tenim com el nostre ganxo. Mira, el nostre ganivet de carnisser serviria com per... Tu mates un animal i en comptes de sortir-te la carn, et surt pollastre mort, ovella morta, porc mort, vaca morta, i tu la poses en això que hem dit, no? I quan estigués negra, tu piques a la vaca i et donaria la carn. Però et donaria el triple de carn que una vaca normal et donaria. Aquí, aquí en el ganxo et pots ficar a qualsevol lloc, no? Una mica petita, un 5x5, i a les parets hi fiqueu gel. Menys en una paret, que serà l'entrada, i en l'altra, que serà per ficar-hi el menjar. Doncs tu fiques el ganxo, et donaria la vaca morta quan tu mates la vaca, i tu la podries penjar, la vaca penjada. I després aquí teníem el ganivet de la carn, que tu piques a la carn, a la
que vull dir, i et dona la pell multiplicada per 3. I després et donaria el triple de carn. Bueno, aquí s'ha acabat el vídeo. Espero que us hagi agradat. I us vull ensenyar una cosa amb aquesta perla d'Ender, que ara a la 1.10, en el creatiu et pots teletransportar. I jo creia que no ho farien, Més endavant us ensenyaré aquella casa que encara l'estic fent. És com una espècie de cuevicasa artificial. M'agrada molt. Ja us l'ensenyaré alguna vegada. Bueno, nois, espero que us hagi agradat el dia d'avui. Qualsevol comentari nou s'agraeix. Qualsevol subscriptor nou. Fins la pròxima!